Un cop tenim complimentat el llibre major, es tracta de fer el balanç de comprovació de sumes i saldos a 31 de desembre. Per fer el balanç de comprovació de sumes i saldos, la capçalera tindrem per una banda el que és el concepte, tots els comptes comptables que hem vist en el llibre major apareixeran en el balanç de comprovació de sumes i saldos i tindrem quatre columnes. En una posarem les sumes que hem obtingut del deure i de l'haver. I en l'altre posarem el saldo si és deutor o creditor. Un compte comptable pot tindre valors tant de sumes en el deure en l'haver, però només tindrà un saldo que podrà ser o deutor o creditor. Anem a veure una mica un parell d'exemples de com traslladem la informació del llibre major al balanç de comprovació de sumes i saldos. Per exemple, el primer mobiliari, la suma era 9.000 i 0. Doncs posarem mobiliari, 9.000 i 0. El saldo era 9.000 deutor, 9.000 deutor. Si tornem a agafar l'exemple que hem fet servir abans de proveïdors, teníem que proveïdors, teníem un saldo, unes sumes del deutor de 200, teníem unes sumes a l'haver de 6.300 i teníem un saldo de 6.100 creditor. I així ho farem per tots i cadascun dels conceptes que han aparegut tant en el llibre diari com en el llibre major. Quan tenim tots els conceptes introduïts i amb les seves respectives valoracions, la suma del deure i l'haver ens ha de coincidir i a més aquesta suma ha de coincidir amb la suma que ens havia donat abans el llibre diari, de manera que voldrà dir que hem traspassat tota la informació correctament. Per altra banda, la suma dels saldos deutors amb la suma dels saldos creditors també ens hauria de coincidir. Un cop tenim el balanç de comprovació de sumes i saldos, aquest apartat dels saldos l'hauríem de dividir en dos trossos. Un serà el balanç de situació a 31 de desembre i l'altre serà el compte de pèrdues i guanys a 31 de desembre per determinar el resultat. Anem a veure com determinem el compte de pèrdues i guanys a 31 de desembre. Detectarem de l'apartat de saldos deutor i creditor aquelles partides que són ingressos o despeses. En aquest cas, identifiquem les compres, les vendes, subministres, arrendaments, les despeses financeres i la variació d'existències. Doncs els saldos d'aquestes partides són les que nosaltres utilitzarem per confeccionar el compte de pèrdues i guanys a 31 de desembre. El format és el següent. Per una banda tenim els ingressos d'explotació menys les despeses d'explotació que ens donaran el resultat d'explotació. Com a ingressos d'explotació hi posarem les vendes de mercaderies. Com a despeses d'explotació hi posem, per una banda, la compra de mercaderies i la variació d'existències, que tots dos en conjunt seran el que nosaltres anomenarem consum d'explotació. Per altra banda posarem els arrendaments i els subministres. Si fem el diferencial dels ingressos d'explotació més les despeses d'explotació, ens dona un resultat d'explotació de 2.600. En aquí encara hi haurem d'afegir-hi alguna coseta més. En aquest cas mirarem quin és el resultat financer. Com a ingrés financer en aquest cas no tenim res, però com a despeses financeres tenim les despeses financeres pròpies dels interessos, per valor de 100. El resultat d'explotació menys 100 ens donarà un resultat ordinari, benefici abans d'impostos, de 2.500. En aquest exercici, de moment, deixem de banda com calcular l'impost de societats, que ho veurem més endavant. De manera que podríem determinar que el resultat d'aquesta empresa a 31 de desembre és un benefici de 2.500 euros. Un cop hem fet el compte de pèrdues i guanys, amb les partides que ens queden del balanç de comprovació de sumes i saldos que no hem utilitzat en el compte de pèrdues i guanys, hauríem de confeccionar un balanç de situació a 31 de desembre. De manera que mirarem quines són les partides, quins són els seus saldos i els ubicarem si són comptes d'actiu, de patrimoni net o de passiu. De manera que tenim per una banda el mobiliari, que són 9.000, les existències per 6.000, que ens coincideix amb el valor de les existències finals, els clients són 6.500, caixa efectiu 400 i bancs 3.700. Total de les inversions, 25.600.
Com a fons propis, el capital segueix sent de 17.000 i fixeu-vos que aquí introduïm un concepte nou que és el compte de pèrdues i guanys que hem calculat abans, que és un benefici de 2.500 que formarà part dels fons propis de l'empresa. Com a passiu corrent no tenim res i el passiu corrent tenim els proveïdors per valor de 6.100. De manera que el total del patrimoni net és el passiu 25.600. Total d'inversions 25.600, total de finançació 25.600. I a l'as de situació 31 de desembre ens dona la fotografia del conjunt de béns, drets i obligacions que té l'empresa a 31 de desembre.